els ponents que ens explicaran una mica quina és la feina que estan fent i les seves opinions al respecte. Bé, començarem, si acas, pel senyor Miquel Cases López, de Miquel Cases Treballs Forestals. Pels que no el conegueu, el Miquel és, té una empresa de treballs forestals, força amb mecanització, amb esquíders, tractors amb remolc, és una persona coneixedora del sector, coneixedora de les feines i de la mecanització, i prova d'això és que és dels fundadors i dels impulsors i a més a més formador del centre de formació forestal de Montesquieu, si no m'equivoco. I bé, Miquel, eh, tu mateix. Bueno, perdoneu, no tinc gaire experiència d'estar a aquests llocs, però provaré d'explicar-me. Bueno, jo treballo al bosc des de, bueno, des de jove, del meu pare, el meu avi, és treballant al bosc i jo em vaig incorporar amb ells. Al cap de 10 anys de treballar amb el meu pare vaig fundar la meva pròpia empresa, vaig començar arrossegant amb el, a casa on via tractor, amb el macho i el cavall. Jo penso que és un, una bona eina per aprendre. I ara actualment tinc dos esquíders, vuit persones a treballar i fem feines, compaginem feines algunes a França i algunes a l'associació de propietaris d'allà per allà a Vidrà i bueno, el que surti. Una mica doncs, no m'agradaria explicar-vos és la diferència que he trobat amb els treballs, l'experiència que he pogut trobar a França i aquí, per exemple, perquè a vegades volem fixar uns preus a la fusta o volem posar uns preus als treballs, però a vegades hauríem de tenir en compte diferents coses. Jo crec, primer de tot, el diàmetre de l'arbre la, que treballem, o, o, o també la, la llargada o la transformació que hi fem. No? Nosaltres, jo no tinc, no tinc processadora ni res, nosaltres el que, la, el que hem mirat de, de, de fer durant el temps, doncs mirar de treballar sempre en fusta eh, amb fusta més llarga. Abans ens feien treballar molt amb fusta curta. El que hem après a França doncs, és que quan la, la fusta, eh, la indústria s'hauria de preparar a rebre la fusta llarga, perquè així és molt més fàcil de mecanitzar-la vale? i no, no treballar el mínim possible amb, amb, amb diàmetre, amb fusta de, de 250. Vale? Llavors també és molt important la mecanització, a vegades obsessionar-se amb la mecanització tampoc no és, no, és, no, és, no és bo, crec. Jo penso que hem de tenir uns bons tècnics que sàpiguen valorar a cada lloc el, el que li tocaria posar. A vegades, jo, per exemple, hem fet feines compaginades a vegades amb, amb tracció animal. Per exemple, un ròssec llarg amb l'esquíder, arribar una persona a dalt amb un cavall o amb un macho, preparar els paquets i quan arriba l'esquíder no per temps, et lliga quatre o cinc cabres, això quan els arbres són petits, i també és una cosa que a vegades volem, no podem deixar perdre el que ens hem après de, de tota la vida, perquè a vegades volem passar-nos una mica de, de, de llestos. Jo crec que hem de valorar que, ens hem, el que hem après sempre i a més a més afegir-hi el que tenim. Per exemple, en aquest cas vam fer un bosc, on hi havia dos cavalls a dalt, anàvem preparant la fusta i arribàvem a l'esquíder amb doble cable, ja tenia els paquets posats i ja baixàvem la fusta baix i ens sortia molt més a compte que no pas tenir un esquíder que eh, val 200.000 euros allà esperant i anar ajuntant fusta que la barra més grossa feia 300 quilos. Llavors, això a veure, mecanitzar, sí, però sempre tenint en compte on estem i, i, i el que fem. Llavors, també m'agradaria explicar les diferències que podem trobar a França o les avantatges i amb, el, amb la d'aquí, primer de tot és amb, amb la producció. Jo sé que dues persones, per exemple, a França treballant amb un esquíder, l'equip són dues persones i un esquíder, un esquíder de doble cable, teledirigit, bueno, amb mando integral, i en un mes anàvem a fer 700, 800, en un mes bo, 1.000 tonelades, i en un mes més fluix podíem arribar a 700. Vale? Això, si trans... el preu igual que el d'aquí, o una mica més car, a vegades, vale? uns de 20 a 23 euros tonelada, tallar, arrossegar i partir. I a vegades aquí ens volen fer treballar al mateix preu, però ni els boscos s'assemblen amb res, ni uh, uh, la, uh, els, els, bueno, els boscos, els camins, tot el sistema és molt diferent. Primer de tot, podríem parlar doncs, que, per exemple, nosaltres allà ens ve el tècnic, que ens ve allà, ens marca, tenim tots els arbres marcats, cubicats, a més a més, a l'hora de carregar els camions hi ha un tècnic que està allà, no és la nostra responsabilitat, quan ve el camió a carregar hi ha el tècnic allà, el tècnic sap exactament quina fusta va a un cantó i quina fusta va a un altre cantó, per exemple, si hi ha escorça inclosa, ens fa tallar un metro més cap allà, vol dir que fan un sanejament de la fusta molt bona i treuen una fusta de qualitat, i això repercuteix a la, a, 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 a la qualitat doncs, que poden servir i amb el segell de, de, que hi poden posar. Vale? Llavors també no són tan primirats a l'hora de, del bosc, deixen mecanitzar i, i, i no hi posen molts gaires pals a les rodes. Vale? També també podem dir doncs, que el tema de partir la fusta, nosaltres vam començar a treballar aquí, ja us he dit, i el, fèiem faig, ja ho partíem a 2,50. Teòricament això està contemplat a nivell d'enginyers, a 2,50 són 3 euros tonelada, transformada a la fusta llarga, a la fusta prima, vol dir que una persona partint i apilant 20 tonelades al dia guanya 60 euros. Per tant, això ens hem de començar a treure el cap, perquè al final treballar al bo sembla, no, no, no som esclaus, som gent que hem de treballar i hem de posar uns números reals, perquè jo el que em trobo és que amb les feines que fem a la meva empresa, doncs no hi ha un marge comercial, que eh, sembla que la biomassa ens hagi de salvar, però els peus que fixem a la biomassa, que si ara 17, que si ara 20, que si no sé què, jo, jo m'he de comprar un autocarregador, un esquíder, jo el esquíder que tinc, un és del 74 i l'altre del 84. Saps? No puc comprar un esquíder nou, no tinc recursos, no tinc marge comercial, és impossible. Qualsevol economista que li presenti que jo em vull gastar 250.000 euros en una màquina, em dirà, qui, qui m'avala? On te tinc d'anar a trucar? On te tinc d'anar? i em xeco cada dia a les 5 del matí i vaig a dormir al meu vespre i, i, és impossible, saps? Tot l'altre, o tens a, a França, per exemple, una altra de la diferència és que si ho porto 3 anys treballant allà, jo vaig amb el senyor de la serradora, que hi treballem, doncs ens avalaria per comprar aquesta màquina. Aquí no tinc cap mena de recurs. Vam de demanar una subvenció, però si has de, has de ficar tu els diners, llavors no saben si te la donaran, si no te la donaran. Eh, bueno, actualment, jo penso que és, és totalment inviable comprar maquinària a no ser sé que comprem ferros vells i els anem arreglant, que és el que fem actualment. Però jo, per exemple, sempre dic que aquí som... També has de treballar amb l'esquíder aquí amb el mando i tal, i sembla que siguis qui sap què, i quan agafem els esquíders, els carrem una góndola, ens anem a França, doncs som... Mira, el català ja està allà, ja ha lligat amb els esquíders. I, I llavors una mica doncs si, la, si volem evolucionar el que hem de fer és primer posar recursos a les empreses i, i deixar-li uns marges o buscar una fórmula o que una, de poder mecanitzar el sector perquè si no realment jo penso. Bé bueno, no ho sé jo penso que és molt difícil per no dir impossible. No? Llavors també una altra cosa que un dels problemes que ens trobem que se'ns escapen els diners pel camí no per exemple, tenim un bosc i tal tenim de fer-ho 20 euros tonelada però clar llavors ha de carregar el camió no entra o si ve un camió, a més d'un dos eixos, tres eixos, ve un dos perquè el de tres no entra, i si no, no sé què, a França aquest problema no existeix. Saps? Nosaltres arribem allà amb un camió, 45 tonelades, cada camió, llavors el que passa, el preu del transport disminueix, tot, tot, són avantatges que a vegades no els calculem, volem mirar només cap a un altre país, mirar com el preu que ho fan, però a, a, a partir d'aquí hi ha moltes coses que les hem de valorar i fa que puguem treballar aquest preu i a França ens surtin els números i aquí pues, ni pensar-ho. Una altra cosa és que se'ns exigeix molt fer tallades de millora i amb la mateixa, mateixa tallada de millora se'ns fa pagar, a, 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 amb la tallada de millora hem de pagar l'aprofitament. Diguéssim, fem una tallada de millora deixant els arbres dominat, dominants, tallant els dominats, traiem la fusta i amb la fusta teòricament hem de pagar la feina. Quan realment si ens hem trobat uns boscos com ens els hem trobat, doncs hi ha d'haver-hi ajudes i, i recursos per poder-ho fer. I un dels mals, una vegada em van dir que els boscos de Catalunya se'ls van carregar quan entrava el dumper perquè si realment haguéssim fet carreteres per entrar amb en trailers i accessos més a la vora i del, del skidder directament al trailer, no hauria de ficar una... per exemple, si tallo un bosc l'he d'arrossegar, però després necessito un altre que m'ho trans... deixi a punt pel trailer, són 10 euros més per tonelada per tot el que fem. Doncs tot això són problemes que al final eh, bueno, no s'acaben, no ac... els acabem pagant les empreses eh, i ens en anem sortint com puguem, però no podem dir que avui en dia treballar al bosc sigui una cosa que que, bueno, que a final de mes hi arribis tranquil·lament i a final de trimestre dius ostres, perquè cada mes només la seguretat social eh, ens arriba el dia 1 i, i amb la seguretat social sola, igual si he 2.500 euros de seguretat social dels meus treballadors, o 2.700, he de fer quasi 3 hectàrees només per, meus, per pagar la seguretat social, més les retencions de les nòmines, més el no sé què, i al final t'aixeques al dematí i, i, i bueno... I es vas fent, però il·lusió per anar-me a gastar 250.000 euros en una màquina, doncs pues no la tinc. Ni és que tampoc, crec que si vaig al banc em diran, tu què vols? Sí. bueno, sí, llavors, una mica, doncs, bueno, a part de tot això, nosaltres ens dediquem a l'any 2006, vam començar, bueno, el 2002, eh, ens vam treure els certificats de professionalitat de la motosserra i ens vam enterar que a Anglaterra tot aquest sector està regulat, amb diferents certificats. En el, en el món forestal, és un treballador forestal, és molt ampli. Eh, realment, quasi podríem dir que hi ha molts oficis, des de tallar amb la motosserra, i amb la motosserra sol ja podem treballar amb diferents diàmetres. Si tenim arbres grossos de qualitat, necessitarem gent formada amb arbres mitjans o amb arbres grans. Si treballem amb esquíder o processadora, necessitem gent formada. On està la borsa de treball? Jo vaig a l'oficina del paro, em gasto 250.000 euros i aquí li dono aquella màquina. No hi, ha, no hi ha lloc on capacitin gent per formar aquesta màquina. I un altre dels problemes és que aquesta gent ha de ser gent molt capacitada i ben pagada, perquè tenir la teva responsabilitat d'una màquina que val 300.000 euros doncs és, és, una, és una cosa bastant difícil. Llavors, a Anglaterra, amb, aquesta, amb aquest sistema, tenen uns certificats de professionalitat on o abans de, de, o hi ha una bo, amb aquest certificat, si tu ets un empresari pots anar allà i pots saber la gent que té aquest certificat de processadora o té el certificat d'autocarregador o té el certificat de motosserra, dintre motosserra pots saber quin grau és, si és arbre mitjà, arbre mig, gran i tal. Nosaltres aquests certificats doncs, els vam treure el 2002 i actualment estem treballant, hem format cap a mil persones del sector i actualment estem fent formació també als bombers i això, però bueno, també fem eh, cursos d'esquíder i, de i de tractor. Vale? Una altra cosa que vull dir del tractor és que, com que la gent no té recursos, el que fa és anar amb una eina agrícola, amb un lloc forestal, i llavors el que fa és que cada dia, cada dia, varies, rodes, tubos, tot això és un problema, perquè ens fotem amb una eina que no toca, amb un lloc que no és, i, i llavors ho acabem pagant amb... treballant a disgust, treballant malament. Jo fa vuit anys que vaig comprar el primer esquíder i des de llavors s'han acabat trencar braços, s'ha acabat rebentar tubos, s'ha acabat, bueno, un dia puc rebentar un tubo i em sembla que en 8 anys un rebentón. I, I entrant pel bosc sense mirar si hi ha galets o no hi ha galets. Bé? Llavors, eh, el problema és que, eh, que bueno, l'empresa necessita recursos per poder arribar a aquest tipus de maquinària. Bé? I llavors també és molt important que l'empresa pugui trobar gent formada en el mercat on Eh, eh, especialitzada en aquestes màquines. Com he dit, ja dic, hi ha, molts, hi ha moltes variants en el, en, el, en el nostre sector. No és un treballador eh, un tio pot ser molt bon motosserrista i no tenir ni idea d'arrossegar o, o de no portar una, una processadora o portar un esquíder. Vale? Llavors nosaltres, a través de que doncs amb la feina doncs ens anem mig sortint, però llavors el que vam fer és tirar una mica més endavant i vam començar a mirar de fer la transformació de la fusta. Llavors, l'any 2006 vaig fer un curs a Anglaterra de transformació de, la fusta. Vale? Vam construir una casa de troncs. actualment ja n'hem fet tres i el que he fet és reduir... Abans eren 20 persones a treballar a la meva empresa, ara en són 8, dels quals 5 estan formats per poder construir. Hem fet ja tres cases amb tronc rodó i el que fem és... Tot és fusta del país, el que hem treballat és fusta de, de coll de rebell, Aquests són Douglas i cedres, tot el, i el que hem aconseguit és que amb aquesta fusta, doncs, a més de si sí, l'hem comprat a peu 50 euros la tonelada dreta, i, amb, i tot i pagant aquest preu, doncs nosaltres podem treballar i podem dedicar-nos al nostre temps, perquè la venem a 120 euros la tonelada, la, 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 fusta triada per fer les cases, llavors amb aquest marge sí que podem treballar, podem fer i una mica és la solució que, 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 que hem anat trobant. Llavors hem fet llavors també ens l'hem cerrat i, i bueno, una mica la solució és, eh, jo em sembla que és amb la transformació de la fusta, buscar llocs on te facin transformació i una mica transformació de qualitat. I, perquè si no eh, estem una mica abocats si, eh, al fracàs, perquè realment amb els preus que parlem, amb els preus que ens movem i amb la maquinària que necessitem, doncs pues, realment és molt difícil. No? Llavors, aquí és una, la, primer, la primera casa que vam fer, aquesta es va fer ja aquí a Vidrà, en el centre de formació, el 2000, ara fa dos anys, I, i després també hi ha una altra tècnica, que és aquesta, que és estructura, que això es fa amb roure i castanyer, bàsicament, el castanyer és molt, molt apreciat per fer aquest tipus de feina, i l'altre de tipus roure, inclús també fem servir trossos de roure curts, eh, i tors, que serien per llenya, per fer els braços, i realment, doncs clar, si pots, eh, el roure actualment, portat a serradora, està pagant a 45 euros tonelada, comptant el transport i la feina. Eh, doncs si podem arribar a construir o fer aprofitaments que no siguin la llenya, el que ens poden arribar és a punts doncs, que aquesta fusta, a més de valdre 45 euros tonelada, la podem revaloritzar a 100 o 120 euros tonelada i llavors aquí podrem començar a dir, doncs, si comprem una màquina o si fem diferents, diferents coses. Vale, aquesta és la casa que vam construir, eh, vidrà, amb, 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 això és la tècnica timber frame, vale, que és estructura de roure, i aquí hi ha Castanyer, de, del Montseny, de Viladrau, el Douglas és d'en de, Garolera, d'allà de, de, al Montseny, aquí eh, més hi vam ficar, Castanyer, Douglas i... i bueno, ja està, Castanyer, Douglas i roure. El roure és d'Olot, de, de, de les preses, i, i bueno, una mica la nostra aposta és a mirar de crear eh, Fusta una mica de qualitat i que es desenvolupi indústria de la indústria d'una mica de la biomassa ja sabem que existeix per desgràcia vis, vivim en un, en un país on tenia molta realment però també hi ha un tant per cent que no és biomassa. i llavors aquí és on ens hauríem de, de, de començar a buscar mercat perquè et trobes a vegades que talles fusta de qualitat i, i no saps on portar-la. Saps? I Llavors això també és una mica... I realment jo penso que on ens ha de solucionar la vida no és una mica la fusta que, que realment abans hi havia el vern que ens el pagaven, el plàtan no ens el pagaven, ara el vern no saps on portar-lo, el plàtan no saps on portar-lo, i, i, anem, i, encara, i, això són fustes que anaven a, a, bueno, a, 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 a 10 pessetes, a 60 euros la tonelada, i això i actualment tot això, doncs, que és el que normalment nosaltres quan anàvem a un bosc teníem un marge, ha desaparegut, tot és paper, tot és biomassa, i poc, poc marcat de, de, del pi o de, de les fustes com el plàtano o freixa, bé, el freixa encara tenim mig marcat. I ho faig també encara, de sort, perquè allà vidrà hi ha tres serradores i encara tiren endavant, però, però el, el fotut és que no se'n creen més i, i bueno, jo penso que l'aposta la, hauria de ser una mica aquesta. Gràcies. Gràcies, Miquel. Bé, donem la paraula ara al Llorenç Palomer, que qui no el conegueu és de l'empresa Forestal Palomer, rematant, eh, treballador forestal, eh, una empresa especialitzada en temes de merci, en processadores, eh, autocarregadors, i un bon coneixedor també del mercat d'aquest tipus de maquinària. Llorenç, tu mateix. Bueno, bon dia a tothom. Jo n'he portat fotografies. Tal com m'ha presentat el Jaume, doncs, jo vinc d'una empresa familiar, de la Garrotxa, L'activitat la va començar el meu pare, doncs feien, doncs, eh, bueno, rematant, paraula rematant sembla ser, doncs, de que eh, cada vegada és més oblidada, però rematant era una persona que gestionava els recursos, anava amb un propietari i i el propietari li comprava el bosc, feia els camins, l'explotació forestal, i venia el producte, i amb tot això doncs, pagava la gent i tothom es doncs, guanyava la vida. Jo sempre dic doncs, que abans tots els treballadors de casa meu havien fet una casa i ara els assalariats que tenim doncs, els hi ve just doncs, a pagar una hipoteca d'un doncs, pis. A veure, això és un problema general. El temps va anar passant i doncs, les circumstàncies de la vida tots ens ha portat a un lloc o l'altre doncs jo a l'any 2000 doncs vaig entrar doncs a dins de el món mecanitzat en Miquel Casas ha dit que si comprem una processadora nova un altre rodó, doncs que no es pot pagar doncs jo dic clar, jo ara ja, ja podria plegar no? Perquè, sí, però bueno, jo he comprat màquines noves n'estic d'allò i les he pagat totes i vull dir, evidentment tot va sobre el rendiment torno enrere jo em vaig ficar dins d'aquest món eh a raó de les tempestes que hi va haver a les Landes l'any 2000, jo coneixia una, una gent doncs, francesos que era la Societat Forestia de la Casa de Poi Consignació, aquesta gent doncs, en aquells moments tenien 300.000 metres cúbics de fusta per terra, majoria, doncs, la majoria d'àriament, doncs, qui conegui les Landes, doncs, la regió del Medoc pràcticament estava tota trinxada, tots els pins marítims, els que no es van arrencar, es van trencar pel mig, jo vaig anar allà i quan vaig veure allò em vaig posar les mans al cap, vaig veure hi havia una colla de gent que estaven tallant mecanitzat, vull dir, manual. Jo vaig veure allò i amb, aquells, amb aquella gent els hi vaig dir o això o ho mecanitzeu o jo no sé els diners que teniu però aquí us arruïnareu perquè o sigui, era una quantitat enorme. Que un, el problema doncs, de tenir molta superfície de bosc igual. Les landes, els que ho conegueu, doncs, és la superfície de Catalunya 10.000 hectàrees menys, tota plantada de pins i planera. Bueno, resumides comptes que vaig fer un contracte important amb aquella gent i allà em vaig comprar la primera processadora. Com a anècdota, sí, i amb, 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 o sigui, amb gent, o sigui, una màquina, doncs una processadora, actualment el preu d'una processadora doncs sol rondar entre els 350 a 400.000 euros. Eh, una processadora fa mm, la feina de 7, 8 talladors. Bé, a partir d'aquí doncs, és fàcil. Eh, el rendiment dona el preu. I llavors, per tant, o sigui, eh, a les landes, o sigui, com a anècdota, us diré que jo en dos dies he tallat 700 tones de vi. Eh, llavors, o sigui, tot això, doncs, eh, bueno, doncs, dius, un cop ja t'hi has posat, llavors vas continuant. Es va acabar allò de les landes i llavors doncs, ens hem anat, eh, doncs, hem anat rodant amb un avall doncs, amb subhastes i, bueno, i tu un cop tens una empresa de serveis doncs la gent et contracten i, i, bueno, i anem fent doncs, boscos doncs, de que jo continuo doncs, fent el, el tema de rematant, doncs, hi ha propietaris doncs, de què els hi hem fet el bosc durant doncs, tota la vida, Continuarem fent sistema tradicional, sistema tradicional de doncs, motosserra, tractor amb cable o skíder, independentment, i bueno, llavors el tema processadora, quan tu tens una processadora, llavors dius, bueno, ara he tallat la fusta, cada vegada doncs, et vas enfilant una mica més, i llavors dius, bueno, i ara això amb què ho trec? Llavors resulta que tens que comprar un autocarregador, els autocarregadors, doncs, un preu d'un autocarregador ronda els 250.000 euros. Vull dir que són inversions importants. O sigui, jo les inversions doncs, no m'han fet mai por, perquè dius, si tens feina i gent que et pagui a final de mes, doncs és, és la manera de tirar endavant. No? I bueno, llavors, quan parlem de Catalunya, jo crec que estem aquí, doncs, per al tema, i a mi m'han convidat aquí doncs, per explicar una mica el tema mecanització dels boscos de Catalunya, aquí doncs, l'administració i la Generalitat ha apostat doncs, de, perquè les empreses ens mecanitzem, però a l'hora d'entrar en un bosc, en una màquina, doncs, la gent diu, home, amb això, amb aquesta màquina, et fixaràs ens ho, trenca, ho, ho, ho xafareu tot. Bé, bueno, doncs, a veure, nosaltres, experiències, n'hem fet moltes d'explotacions i són per veure en fer una doncs al Montsec, la zona de Trem, amb una, una, una organització ecologista, de la gent d'Aitzena, no? Que estàvem... I, bueno, i la gent, doncs, la gent doncs, molt reàcies a, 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 fer explotacions mecanitzades, però, bueno, dir... A veure, una processadora és una, és una, és una, una motosserra automàtica de tallar. No? Jo feia anar una processadora, estic assentat, jo agafo un arbre, automàticament tinc una pantalla d'ordinador, em diu el diàmetre que té l'arbre, i jo el tallo. Jo aquell, aquell arbre el faig anar una mica a on vull. Vale? Llavors, el porto i llavors jo començo a classificar la fusta. O sigui, la màquina em demana, jo primer, el que em, el que em contracta em diu, em fas aquestes mides. Jo entro a un programa i les mides. Actualment estem treballant en doncs, un bosc de pirroig, és una mata rasa, aprofitament, de, o sigui, recuperació de pastures, i a pirroig. La fusta que fa més de 40 centímetres va amb una serradora i automàticament a la màquina li explico que allò és allò, i bueno, llavors la màquina, o sigui, apretant, o sigui, és màquines que et classifiquen la fusta. I et classifiquen la fusta pràcticament perfecta, en quant a diàmetre i en quant a longitud. I llavors, doncs, eh, bueno, ja ho tenim, diguéssim, eh, llavors tallem l'arbre, el desbrancat el fem on passem amb la mateixa màquina, quan sempre estem a sobre les branques, una mica, doncs, Uh, evita l'erosió o sigui, del terreny diu, i les, les, les rames, que és una mica el que, el que queda doncs, quan un, un motocerrista ha desbrancat un pi, queden totes les branques doncs, esteses i en processadora doncs, tenen coses desacanalades i fem servir doncs, això de passar-hi per sobre i quan ja ha passat la processadora i l'autocarregador doncs, pràcticament s'ha fet una explotació i pràcticament dius, home, no han deixat restes. I són, però van. Bueno, llavors, tot té els seus pros i contres. A partir d'aquí, llavors, clar, què necessita una processadora? Bé, doncs, eh, pendents. Treballem amb pendents, doncs, de fins a un 50%. Aquí ben a prop d'aquí, doncs, el, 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 doncs, hem estat treballant, doncs, aquí a Vegas, vam estar, vam estar tallant doncs, la, els, els tombats que hi van haver, doncs, de les ventades i les nevades, i, bueno, doncs, Necessitem doncs, llocs que les màquines hi puguin transitar. Són màquines pensades doncs, per als escandinaus, o si sigui, Escandinàvia, doncs, eh, pràcticament mm, manualment, si no són arbres de grans dimensions, crec que tot es fa mecanitzat, i bueno, i a partir d'aquí, doncs, els boscos estan allà per veure. Llavors, o sigui, diguéssim, la por de deixar entrar les màquines, doncs, jo crec que és, eh, no es pot jo sempre dic, jo només accepto crítiques de gent que facin la meva feina amb les mateixes condicions. Per dir d'aquí, hem fet moltes feines i estan allà per veure. A partir d'aquí, característiques de les màquines. N'hi ha dins del món de les màquines, doncs, hi ha tres grans marques, els números 1 actualment són John Deere, que aquests venen de comprar un grup que es deia Timberjack, un grup canadenc, després ve Balmet, que actualment són Komatsu, i després hi ha eh, Ponce, que és un grup, doncs, bueno, i aquestes, i a partir d'aquí doncs, aniríem veient, bueno, llavors dins de cada marca doncs, hi ha els models diferents, i, i tornant amb el, el tipus de màquina, doncs, cada bosc que fem doncs, aniria bé un tipus de màquina determinat per aquell bosc. No? Però bueno, el tema de mecanització, estem igual, estic d'acord amb, amb en Miquel, doncs de que els preus, tot el dia estem igual, no? Anem, eh, jo, doncs, eh, cada mes, la meva dona, que és la que porta els comptes, em diu, això només facturem aquest mes? No fem res més? No, no, bueno, doncs, però anem fent i a partir d'aquí doncs, ens hem d'innovar. Eh, el món doncs, tecnològic, les màquines, doncs, cada dia van evolucionant doncs, per, per anar més bé. Eh, el nostre país, nosaltres també tenim experiències d'hem fet una explotació doncs, amb, amb, amb cable aèri, eh, diguéssim, eh, als Alps, Àustria, Suïssa, el nord d'Itàlia, aquesta gent doncs, també exploten els seus boscos i fan servir doncs, eh, maquinària eh, i, i bueno, vull dir que manualment sí, però el tema doncs, de maquinària cal tenir-ho present i mm, o sigui, tal com en, en, Miquel em diu que no es pot pagar, doncs jo us dic que sí, evidentment fas una inversió i, i es pot pagar. No? Vull dir, un dia en francès em deia, el tema de formació, el que ajuda molt, doncs és un dia un francès em deia, mirava, diu, cony, diu, talla ràpid, qui te n'ha ensenyat? jo li vaig dir, tu vas al banc, fem una prova, vas al banc, els demanes 300.000 euros i veuràs que a final de mes arribes de seguida i veuràs com aprens a tallar ràpid, no estàs mai malalt i, escolta, té una colla d'avantatges de que l'ample. A partir d'aquí, una mica, doncs, eh, ja estic doncs, a la vostra disposició, si el que vulgueu demanar després, Uh, el tema, la meva aposta, i jo el que demano, i doncs, a la gent doncs, de què perdeu una mica la por i el tema d'entrar doncs, de, de, al en en bosc amb en màquines, vull dir que no hi ha alternativa, és el que hi ha i el que ve. Merci, llavents. Donem la paraula al senyor, en aquest cas és uh, Oriol Lliró, de l'empresa Maquinària de Liró, representants i distribuïdors d'Estil, enginyer agrònom, si no m'equivoco, i tercera generació del seu negoci. Hola. Bueno, primer de tot, suposo que heu vist el programa que primer havia de vindre un, un altre Oriol, eh, l'Oriol Pina, que era el representant d'Estil d'aquí a Catalunya. Bueno, finalment no ha pogut venir i m'han demanat doncs, que vingués jo a explicar una cosa similar, potser no el mateix, però sí explicar des del meu punt de vista i la meva experiència doncs, la distribució de maquinària petita, eh, de motosserres. Nosaltres som una empresa familiar, com la majoria del nostre sector, la majoria de distribuïdors de maquinària per a professionals són empreses petites, empreses familiars, i bé, doncs eh, he fet una presentació curta, però intentant explicar en breument les diferents etapes de la motosserra en si, una, unes coses més històriques que jo no he viscut però que conec una mica per la història també de la distribució i al final intentar entreveure doncs, el moment actual de la motosserra i alguna cosa que ens pot venir. Mm. Um, per passar això, no El ratolí. Mm. Bé, jo com a distribuïdor doncs, tinc... comercialitzo altres coses també, però com a distribuïdor estil intentaré ser objectiu, defenso la meva marca, eh, però també des d'un punt de vista d'un distribuïdor doncs, que, que toca també altres coses. Eh. En la nostra trajectòria, l'any que ve farem 75 anys, doncs, hem comercialitzat també altres marques, per dir-ho així, però ara principalment ens hem centrat en estil doncs, per una sèrie de raons que potser doncs, imparcialment o subjectivament doncs, aniré desgranant. Eh? Bé, els inicis de la motosserra eh, consten de principis de segle XX, eh, amb algunes motosserres eh, de dues mans, motosserres molt pesades, eh, bàsicament fabricades de fundició, que una sola persona ni les podia fer, fer funcionar. Alguna bibliografia diu que doncs, vénen dels anys 20. Eh? Estil, per exemple, va fabricar la seva primera motosserra això l'any 26, de dues mans. Eh? tot i que a l'estat espanyol, per temes polítics o econòmics, doncs, no es van introduir fins ben bé als anys 50-60. Mm? Les primeres motosserres d'estil que anaven amb dues mans, van tenir doncs, la seva, el seu origen doncs, com altres marques a Alemanya, altres marques com tipus Dolmar o Solo, que abans en el seu temps doncs, va tenir el seu reconeixement dins el mercat, que justament té el nom Solo perquè vol dir una sola persona, que va ser la marca que va inventar la primera motosserra per una sola persona. Posteriorment, Estil, per exemple, va fabricar la Contra, que va ser la Contra Solo, no? que per la primera o per, per fer la, la contrapartida, els fabricants de motosserra d'una mà, doncs, doncs ells van fabricar la seva amb el nom de Contrasolo. Mm. Inicialment hi havia molts pocs models, mm. les marques bàsicament fabricaven això, un o dos models de motosserra, no com ara, que hi ha molta més diversitat, i només fabricaven això, Bé, almenys, o menys les principals marques. Sí que hi havia empreses com per exemple Cusbarna, que venien de fabricar escopetes, de fabricar motos, de fabricar màquines de cosir, però algunes empreses alemanes, tipus Stihl, Dolmer, Solo, venien principalment de la motosserra. Llavors, en el, en el temps, doncs, van fabricar altres coses, però els inicis de la majoria de marques són, són aquests, no? motosserres. Mm. Aquestes motosserres, doncs, eh, bàsicament, eren per facilitar a la feina la gent que treballava al bosc. Una, una motosserra, una persona eh, amb una motosserra que ja podia fer la feina de vuit persones. Pensem que, clar, en aquells temps eh, els talladors eren manuals. Eh, suposo bueno, que hi ha experiències de gent que suposo que saben com era de dur treballar a inicis del segle XX al bosc. No? La motosserra va significar una revolució en la productivitat, en els rendiments i també en la seguretat no? eh, bueno, havia, al començament no hi havia a les motosserres també eren algo perilloses, no hi havia elements de seguretat, però tot i així era molt més descansat, amb menys eh, problemes de lesions que no pas als talladors manuals. Eh? Al començament la motosserra era un complement, no tothom tenia motosserra. La motosserra, doncs, per qui la podia aconseguir, doncs, era un, un avantatge. Pensem una motosserra, l'any 50-60 valia 17.000 euros. El sou d'una persona en un mes podia ser 8.000... Ai, perdó, he dit 17.000 euros, 17.000 pessetes. El sou d'una persona podia ser de 8.000 o sigui, era tres vegades el sou d'un mes. O sigui, adquirir una motosserra tenia un cost elevat i ja no només la motosserra, sinó, per exemple, una cadena de motosserra. Una cadena de motosserra, que ara es compren com a xurros, doncs potser valia 2.000 pessetes, eh, que era el sou d'una setmana. Eh, per tant, la gent que en tenia doncs, la cuidava molt, les feia durar, es va prendre l'ofici d'esmolar eh, una, una cadena, eh, perquè s'havia d'amortitzar molt bé, no es podia usar i tirar una cadena, hm? I bé, doncs eh, van estar molts anys amb els mateixos models. També ara sembla que no, com els cotxes que canvien de model cada 2x3, doncs hi ha certs models doncs, que van aguantar molt temps. A caire de curiositat hi ha alguns models d'aquella època, per exemple l'estil 08, eh, que és un model que aquí fa anys que està fora de mercat, però hi ha països, encara es fabrica a Brasil, hi ha països doncs, que encara comercialitzen aquest tipus de motosserres, eh? sobretot en Sud-amèrica, Sud-àfrica, doncs, eh, països que no tenen ni normatives de seguretat, ni de vibracions, ni de moltes coses, que utilitzen aquests models perquè anaven bé, no és que anessin malament. Eh? A nivell de la distribució, doncs, l'inici dels distribuïdors eren bàsicament tallarets, eh? tallarets de reparació, o sí, sigui, eren com locals, eh? sense eh, per alguna pulcritut pulcritud que puguin tenir ara una botiga. Eh? Solien ser complements, solien ser tallers que reparaven no sé, motos, que reparaven, feien peces mecanitzades, que reparaven bicicletes, que reparaven cotxes, potser tractors també. Doncs era un complement, no era l'activitat principal, si més no els inicis. No? Llavors en el temps ja es van anar especialitzant però no es podia viure només d'això. Llavors, doncs, el tema es va anar situant doncs, cada distribuïdor doncs, en el seu lloc. Aquí el període fins als 1970 doncs, és molt llarg, van passar moltes coses, però la revolució potser o els grans canvis de les motosserres doncs, van venir a partir dels anys 70. Eh? hi va haver doncs, una explosió de, de models, eh? ja no només hi havia dos models, hi havia una gamma eh? de motosserra, també es va començar a fabricar no només pel professional, sinó també pel particular, eh? hi, ja hi havia més accés al, amb, un preu més econòmic de molts sectors de la, de la població, de la societat, no només pels professionals, de treballar amb motosserra. Mm. Van augmentar molt les millores tècniques, per començar, el pes. No? Abans, amb una motosserra podia pesar 15-20 quilos. Eh? En aquesta època doncs, es desenvolupen motosserres amb els càrters doncs, de magnesi eh? o inclús hi ha càrters sintètics que els primers temps doncs, tots els càrters de les motosserres eren de fundició. llavors pesaven, però una bestiesa. No? Llavors, amb millores tecnològiques respecte al pes, eh? per tant, també et canses menys, per tant, també rendeixes més al bosc, normatives de seguretat, eh, des de les vibracions, que abans amb en motocerra, acabaves amb les mans allò que deien de les mans blanques, no? una, una malaltia doncs, de tantes vibracions que, que, que se gela la circulació de les mans. Mm, van sortir doncs, elements com el freno de cadena, doncs, tot de mecanismes que milloraven la productivitat, eh, perquè era més còmode treballar, i també la seguretat, eh, ja no era tan tan perillós eh, utilitzar les màquines. També s'ha de dir que com molts canvis que hi ha el, amb la amb la tecnologia, algunes coses de seguretat que van sortir, molta gent al començament era reàcia a utilitzar-les, no? Hi havia gent que, per exemple, els frens de cadena, que ara són una cosa doncs eh, imprescindible, hi havia gent que els anulava. No, no els feia servir, els desmuntava i treballava això no s'eix per res. No? Eh, gent que tota la vida treballa al bosc, eh, què m'has de dir a mi, tota la vida treballa al bosc, per aquesta palanca per què serveix? Doncs, eh, bueno, doncs, la, la gent s'hi va haver d'anar acostumant, primer per, perquè ja es fabricaven així, llavors perquè van ser obligatoris, eh, però al començament aquestes coses no solen ser obligatòries. Eh. També van millorar molt la durabilitat d'alguns components, per exemple, a la primera època hi havia avaries, per exemple, doncs vinga, s'empeta una biela, no? Ara hi ha peces que és molt difícil que es trenquin, no? Hi ha components de les motosserres que al començament eren avaries menys freqüents, eh? doncs com pot ser ara un cotxe que s'espatlli el motor, bueno, pot ser que s'espatlli, però ja els motors amb els anys que fa que es fabriquen doncs ja eh, és més difícil, no? També, això que he comentat de l'abaritament del preu, no? ja va ser molt més accessible. Mm, vam passar d'això, doncs, que el preu d'una motosserra podia ser el sou de tres mesos, per dir alguna cosa, estipulant molt, arribar a ser molt els números, potser a passar el, el preu del sou d'un mes, no? d'una motosserra professional així una mica amb cara i ulls. I per tant, l'avertiment del, del preu també va fer que molta gent accedís també a la motosserra i, va, i bàsicament ja eh, es generalitzés i ja no, quedés, ja no quedava a aquesta època quasi ningú que ho fes eh, manual. Eh? eh... paral·lelament, doncs, el distribuïdor també es va anar modernitzant. No? Van aparèixer, a part dels tallarets, eh, els tallarets foscos, allà quatre eines penjades, tot brut, Eh, van aparèixer les botigues al costat del taller. No, van aparèixer doncs, una, eh, una, una manera d'exposar la gamma, van aparèixer els accessoris, eh, perquè abans al començament venies la motosserra i ja està, no? però llavors van aparèixer doncs, no sé, els, les, la roba de seguretat, eh, un, els cascos, les pantalles, els guants especialitzats, eh, uns pantalons antitall, doncs van aparèixer accessoris per facilitar doncs, el treball al bosc, facilitar les condicions de treball i augmentar la seguretat. Eh? Paral·lelament, doncs, al començament, com hi havia poques marques molt especialitzades en fabricar només motosserres, també hi va haver una expansió d'altres marques i de, de cada marca augmentar també el ventall de productes. No? Llavors les botigues que potser el complement de la, la motosserra era un complement, van anar especialitzant-se en aquest tipus de maquinàries, o també podien tenir altres coses, també perquè els fabricants de motosserres no es fabricaven altres coses, no? des de la desbrossadora, que també al començament, quan van sortir les desbrossadores, tu també deia que és aquest enredo, no? però després, ara avui dia, que s'ha desbrossar a mà, ja quasi bé ningú, ningú ho fa van aparèixer altres màquines com els bufadors, vaja, als, als anys 60 també, un producte que ara no s'utilitza tant, però eren els atomitzadors per crear, doncs, fumigar doncs, a nivell agrícola, no? Tot de màquines que van permetre també als distribuïdors doncs, especialitzar-se en això i viure d'aquest tipus de maquinària, eh? no solament com la motosserra com un complement, sinó també com una, una especialització un, en aquest tipus de producte, tenir un recanvi, tenir una formació. Mm. Les marques, en general els fabricants, eh, va ser també el moment d'expansió una tria natural també, hi ha fabricants que, doncs, que es van quedar pel mig, eh? algunes marques doncs, angleses, alguna marca americana, doncs, que encara guardem alguna motosserra allà en el record, però que han desaparegut, com els fabricants de cotxes, que també hi ha com una tria natural. El, el que sí, una de les marques que, que sempre ha perdurat més o menys amb la mateixa filosofia ha sigut Estil, perquè des dels seus inicis doncs, el fundador doncs, va crear el senyor Stihl una empresa familiar, és de les poques, o potser l'única, que avui dia continua sent una empresa familiar. No? La majoria, doncs, eh, com les multinacionals, una compra una altra, s'ajunten, no? van creant grans mm, lobbies eh, de maquinària, i de moment l'única que sàpiga jo que és així com com tota la vida, ha sigut l'empresa Estil, que, doncs, que encara hi ha un senyor que es diu Estil, que és el propietari o el gerent eh, que porta el negoci. Altres marques, com per exemple el seu principal rival, que és Uxbarna, doncs, al llarg del temps doncs, ha anat comprant altres marques, no? Eh, des de la John Saret, a la Partner, a les McCullocs, eh, inclús a les accessoris de Gardí Gardena, tot això és d'Uxbarna. I això, de cara al distribuïdor, què ens passa? No? Una mica, llavors, si tu, per exemple, ets distribuïdor d'estil, saps que bueno, el teu producte doncs, el tens tu, no? el pots treballar bé, en canvi, quan treballes amb alguna marca tipus Oxbarna, saps que tu et preten o et fan vendre Oxbarna, però saps que el teu del costat ven John Siret i l'altre ven no sé què, i al final s'estan enriquint el mateix, no? I, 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 som nosaltres els petits distribuïdors qui, qui ens estem doncs, fent, entre cometes, una mica la competència, no? i el que realment surt beneficiat sempre és el mateix. No? Eh, això va a filosofies, eh? per exemple, la, doncs, la Casa Osobarna doncs, té la seu, la seva marca principal seria Usbarra a nivell professional, però llavors té doncs, la seva marca Macullo que seria a nivell de ferreteries o grans superfícies amb un concepte de màquina americà, no? d'usar i tirar. Eh? En general, la màquina europea sol ser una màquina pensada per reparar. Eh? Tant les que venen d'Alemanya, les sueques, són màquines pensades facilitat de desmuntatge, facilitat de recanvis, facilitat de servei i són més pensades per un professional o per una persona que valori que una màquina doncs, no es tingui que tirar a la primera de canvi. En canvi, algunes màquines tipus més americanes doncs, són amb el concepte més americà de, de consumisme, de, de comprar, se m'espatlla una mica, la tiro i en compro una altra. No? Llavors, això també marca molt la filosofia i la manera de fabricar els components. No? Per exemple, en estil, una manera de fabricar és que molts components siguin similars. Llavors, permet abaratir les peces, em permet a mi tenir estoc d'un tap de gasolina que serveix per 10 models, i eh? llavors podem oferir més bon servei també, perquè si et ve un professional allà avui, aquest recanvi permet doncs, tenir-lo molt més ràpid a l'hora de, de, de servir-lo i de que no tenir una màquina parada allà perquè em falta un recanvi que és raro, que em ve de no sé on. Eh? Doncs també es nota molt, pot semblar una mica tonto això, no? però a l'hora d'oferir un servei, doncs eh, sembla que no, però la manera de treballar de cada fabricant és molt important. Mm. Eh, aquí eh, també es veu doncs, un taller eh, prototipo, no? no crec que hi hagi cap taller així tan maco, però sí que durant aquest temps, paral·lelament a la, a la creació de les botigues com a tal, també els tallers s'han doncs, hagut de posar al dia, eh? no és el mateix eh, un taller de fa 30 anys o 40, que abans es reparava molt doncs, a cop de martell, eh, a traçar una peça, eh? ara doncs, eh, requereix una formació també reparar, no qualsevol persona, de seguida que sàpiga quatre coses de mecànica de remenar la moto, doncs, vol dir que sàpiga reparar una motosserra, sinó que bueno, tot, totes les botigues, tots els tallers ens anem renovant, ens anem, doncs, anem adquirint uns coneixements nous, encara que portem tota la vida treballant amb motosserres, doncs necessitem fer formació també, eh? Necessitem doncs aprendre els, eh, els nous models, com funcionen els canvis, eh, i ficar-nos al dia i tenir un taller equipat, eh? Nota molt, es nota molt la diferència, eh? Perquè a l'hora de vendre és molt fàcil eh vendre una màquina relativament fàcil, no? Però a l'hora d'oferir un servei postvenda, llavors és on es nota més la diferència entre un lloc o un altre, o entre un servei especialitzat i un lloc que ven màquines però que no és especialitzat, eh? Um... No sé com serà la motosserra del demà, eh? Jo he separat una mica la motosserra d'avui i la motosserra del demà però sí que algunes tecnologies que són del moment, no del futur, sinó coses que ja existeixen ara, són, per exemple, els motors de baix consum. Eh... Eh... Va entrar una normativa, amb les motosserres es va traçar l'any 2012, que els motors havien de consumir menys. No? Llavors hi havia diverses maneres de fer-ho. Una és posar catalitzadors doncs, als escapes, l'altra és fabricar directament motors que gastin menys cada marca doncs, ha fet els seus, eh, els seus processos, el seva, la seva tecnologia, amb estil es diu mix, amb altres es diu vector, que depèn. Eh? Bàsicament, per, eh, si consumeixen menys, també emetran menys contaminació. Eh? La gestió electrònica, també hi ha, quasi bé la majoria de màquines de les marques punteres ja tenen carburadors amb gestió electrònica, per controlar molt més també els consums, eh? controlar molt més Eh, per exemple, que sé, si el filtre està una mica brut, doncs gestionen electrònicament, automàticament, doncs, l'entrada de benzina doncs, a la màquina i el di diagnòstic amb ordinador. Hi ha tallers que encara no estan eh, actualitzats, però eh, és ja imprescindible tenir un ordinador per reparar una màquina. Eh, abans, una cosa que semblava molt llunyana, hi ha avaries que si no tens l'ordinador no vol dir que sigui imprescindible, però sí que és una gran ajuda per, per descartar coses. Eh? També ja hi són aquí, ja hi ha el mercat màquines amb acumulador, amb acumulador, amb bateria, que és com les que estan aquí a la foto. No seria a nivell forestal professional encara una cosa molt extesa, molt, que diguem que estan a punt, però ho estaran. Eh? En el futur doncs, hi haurà màquines amb, amb bateria que seran per fer treballs forestals, estic completament segur perquè ja hi ha màquines professionals a nivell de jardineria o a nivell d'algunes aplicacions de neteja de carrers i això, i a nivell forestal, per tema d'autonomies o de la bateria, doncs encara no, no estan preparades, són un complement, però ho seran. Eh? Llavors, la gran batalla que també tenim, o la batalla, la gran disputa que tenim els distribuïdors especialitzats, eh? és més que tenir una competència amb altres botigues com nosaltres, amb els petits distribuïdors, allà on tenim doncs, la competència, més que res, és, no ho dic per, perquè no hi hagi de competència, sinó perquè és amb la gran superfície és on competim més per, per l'espai on ocupem. No? A vegades sembla que en un lloc o un altre doncs, siguem els mateixos distribuïdors qui, qui en fa un preu més bo, un preu més altre, però en el fons qui, qui estem competint més és amb el model de negoci, amb... que és molt diferent del que són les botigues petitetes, els distribuïdors especialitzats, amb el model de gran superfície, que, doncs, que mai no podem competir amb ells amb preu, amb horàries d'obertura, mai no podem competir amb ells en moltes coses, però sí que podem competir amb, amb servei. No? Nosaltres oferim un servei, un servei post-venta, doncs, que, que els altres no poden, no poden oferir. Eh, algunes coses que també ens estem posant al dia és a nivell de treballar amb els treballadors forestals, és cursos de formació eh, molt puntuals, a vegades doncs, són assessorament, doncs, eh, tenim bàsicament aquest tipus de relacions que en el futur doncs, pensem que han d'anar més. No? En el futur, tindrem, a nivell de distribució, tindrem igualment grans superfícies, tindrem igualment, s'està polaritzant també els, els negocis familiars amb les grans superfícies, però eh, potser hauríem d'augmentar més també la col·laboració amb, amb gremis com a tal, no només d'un distribuïdor amb una empresa o d'un distribuïdor amb un, eh, un, un centre de formació, sinó a nivell de gremis, els distribuïdors com a tal fer alguna cosa més conjuntament per treballar més amb el grevi forestal o amb el grevi de centres de formació per intentar fer una cosa de més categoria, de més nivell. I a nivell de tecnologia tampoc no sé a les, com anirà el futur perquè les marques que desenvolupen productes ho tenen molt amagat, ho tenen molt secret. Ells dissenyen productes a 40 anys vistes o pensen o estudien coses a nivell de 40 anys vista dissenyen màquines a 10 anys vista, o sigui, ara estan ja dissenyant o investigant màquines de, per d'aquí a 10 anys. El que està segur és que la màquina amb acumulador, amb bateria, doncs, cada cop hi haurà màquines més capaces de treballar a nivell forestal, amb més, eh, més autonomia. Les màquines d'injecció eh, és una cosa que sembla del futur, però ja hi ha alguna màquina amb injecció en lloc de carburador, per millorar l'eficiència, per millorar el rendiment, eh, el reprès, el nervi, les revolucions. Hi ha alguna màquina que ja, ja està al mercat amb una talladora de disc, però que això anirà més, eh, anirà cada cop més. Nous materials, per exemple, aquí hi ha una foto d'una motosserra que sembla eh, molt normal, però està feta amb fibra de carboni, llavors pesa la meitat d'una motosserra actual, eh, que les motosserres actuals estan fetes de, de magnesi, el càrter, totes les parts estructurals, aquí ja són en fibra de carboni, com un exemple que, que, que els materials també són importants i que el pes és important. Llavors, un dels reptes que penso que hi ha en aquest món, o almenys de la motosserra, també és el dels lubricants, perquè hi ha molts països que ja tenen unes normatives específiques per utilitzar lubricant sobretot de cadena, que aquí penso que anem una mica traçadets, eh? perquè Uh, hi ha llocs que bueno, tothom aquí que utilitza motosserra estem tirant olis minerals al bosc, estem utilitzant olis de gana que són molt més econòmics, però que generen problemes mediambientals, potser no a curt plaç, però a mig o a llarg plaç generen problemes ambientals. Eh? Hi ha països que hi ha, hi ha normatives que és obligatori doncs, utilitzar olis eh, biodegradables, aquí encara no, si més no podria ser en un, alguns llocs més protegits o més, en parts naturals o en... Un lloc més amb un, amb un interès especial, però sí que és un repte d'aquí de, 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 de país d'utilitzar olis que contaminin menys. I bueno, ja, ja està. Eh? Merci, Oriol. Doncs, eh, donem pas sense entretindre'ns a l'Albert Castells, eh, és enginyer de forest, vicedegada del Col·legi d'Enginyers Forestals i eh, de l'empresa de treballs forestals eh, MC Enginyeria i una dilatada experiència a l'empresa pública. Albert, tu mateix. Bé, eh, bon dia. Gràcies, en primer lloc, a l'ICEA per haver-me convidat. Se sent? Sí, eh? deia bon dia a tothom i agrair a l'ICEA per haver-me convidat a participar en aquest fòrum. Eh, em dic Albert Castells, de l'empresa MC Enginyeria. En veu, sí. En primer lloc us volia presentar la, els nostres serveis, la nostra empresa, que és d'una petita empresa de recent creació l'any 2010, però que recull l'experiència dels socis fundadors amb més de 15 anys de treballs. Eh? Estem estructurats en dos departaments molt diferenciats, un departament de software i el d'enginyeria, que és el que d'enginyeria forestal que parlarem avui, però deixeu-me dir quatre coses sobre el Departament de Software perquè també hem treballat conjuntament i la vocació és de treballar conjuntament per desenvolupar projectes en el món forestal en aquest camp. El Departament de Software, bé, ve de l'activitat la, de del meu germà que vivia a Irlanda i tenia una petita empresa allà i es trasllada a Barcelona. No? Eh, arrel d'això, doncs ens fusionem no només per abratir costos en un context de forta crisi, sinó també doncs, per intentar oferir software ambiental, forestal, eh, innovació en aquest sentit a, en el nostre sector. En aquest camp, doncs, bé, la, aquí hem fet algun projecte, com veureu després, però he de dir que la major part de l'activitat està a la, a fora de l'estat espanyol, tenim clients a Anglaterra, als Estats Units, a Austràlia, i també treballem de manera remota amb algun col·laborador fixe que està treballant des d'Ucrania, Filipines o Itàlia, eh, de manera permanent. Bé, llavors entrem en el en el departament pròpiament d'Enginyeria de, Forestal, aquí la, la els serveis són més de locals i els clients locals intentant com a els àmbit de Catalunya o una mica a Aragó, tot i que també en vocació també de treballar on on sorgeix un bon projecte ara bé efectes de, de donar servei, doncs aquí la, la proximitat doncs és, és clau. No? Bé, la tipologia de projectes que fem com a enginyeria és molt transversal, intentem donar un servei integral, eh, sigui construint infraestructures, eh, projectes de planificació del medi natural, eh, construcció sostenible, o sigui projectes en fusta, i des de fa uns anys cap aquí, doncs, quan l'administració pública va frenar una mica la inversió, bueno, una mica no, molt la inversió, doncs vam ubicar en el sector de la biomassa, que era el que començava a, a tirar. No? Eh, bé, aquí en les fotografies teniu alguns exemples d'infraestructures doncs, d'ús públic, passarel·les, senders, eh, millores d'hàbitats de, de la ribera o eh, vies de, de comunicació, etc. murs de contenció, petits ponts, en pistes forestals, etc. la tipologia de projectes que, que estem portant a terme. Aquí hi hauria una, altres exemples de fotografies. Hem de dir que la situació actual sí que hem de, detectat una certa recuperació de l'administració, molt poc. Se'ns està tornant a trucar per, bueno, doncs això, refer una petita passarel·la o reobrir un itinerari, senyalitzar un itinerari per l'ús públic, ja que el turisme és una font important d'ingressos i i té, i té una, un interès molt gran o un, un objectiu molt clar a l'administració de potenciar-lo, doncs eh, bé, estem detectant això, no? que, que hi ha certa represa de l'activitat. En, el, en el món privat també, també doncs bé, ja sí, jo crec que l'inversor privat també està perdent una mica la por, doncs i està, aquí hi ha un projecte, per exemple, de la rehabilitació d'un cobert amb una coberta de fusta, alguna rehabilitació, bàsicament projectes de rehabilitació eh, i, i molt també amb, amb temes de construcció sostenible, amb criteris de, de construcció sostenible. Bé, entrant a, a valorar l'estat actual, eh, jo crec que bé, ja n'hem parlat i els últims anys ho hem dit, no, que estem davant d'unes grans oportunitats pel sector forestal, l'augment de població a nivell mundial, l'escassetat de recursos, la demanda energètica, tot això ens porta el tema del CO2 eh, tot ens porta a ser molt optimistes eh, perquè bé, al final estem gestionant ecosistemes que són objectiu de, de lleure d'ús públics i són ecosistemes productors de, de recursos i, i de biomassa en aquest cas per exemple però bé tenim, jo crec que tenim dos reptes, eh, importants a casa nostra, no? Perquè malgrat tot això i que la biomassa sigui una realitat, que la demanda mundial de fusta és gran, doncs no acaben d'arribar els diners eh, en el sector productiu, no? Ja centram me en el que el, el que és objecte d'aquesta taula, que, com ho deien els meus companys, doncs costa eh, que es puguin valoritzar els treballs, no arriben els diners al bosc i aquí bueno, plantejar uns reptes o, o veure com ho podem fer, no? perquè no sé, jo sigui, ara em remuntaria eh, anys enrere, a la meva de l'administració, doncs es van canviar les tarifes de forestal catalana. No? De, hem, bueno, hi havia un, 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 abisme, hi havia una, un, el preu del PO a 8 euros hora i el vam passar a 21 euros hora. No? Això va significar una mica de terratrèmol perquè com pot ser que, que hi hagi un increment de, de 8 euros hora a 21 euros hora, bueno, al final 8 euros hora per 8, 8 per 8, 64, és el 64 euros que deia en Miquel, no? que, que sembla ser que és el que s'ha de valorar un, un, un oficial o un especialista forestal pel treball al bosc. No? Al final l'administració doncs fa anys, eh, no dir la Generalitat, sinó diputacions, quan valora un projecte, doncs el valor amb unes tarifes més actuals. I aquí per això faria una distinció molt clara entre el món de de la inversió pública i el, i el sector productiu privat que ha de viure, i també com és lògic, de, de vendre un producte a un preu que fixa una indústria o un mercat que el fixa, doncs, com és lògic, el mínim possible perquè ells també tenen els seus comptes d'explotació. Bé, llavors faig aquesta distinció entre públic privat perquè nosaltres ens trobem que quan una diputació o un ajuntament o ens demanen una, una direcció d'obra o un projecte, doncs utilitzem unes tarifes i allà, doncs, si hi ha pocs recursos, doncs es fa menys, menys inversió. Però bé, però es, es, entenc que es pot treballar doncs, amb, amb, amb totes les condicions laborals i amb, totes les, amb els marges d'explotació per poder tirar una empresa endavant i per poder-la fer créixer. En canvi, eh, jo crec que el repte és el, el, el sector productiu privat poder fer el mateix. No? clar, no sé, solucions no podem pujar la tarifa de, dels treballs automàticament perquè no vendrem res, no? de fet és el que veurem ara en la diapositiva següent no? reprenem també el que deia Miquel aquí hi ha un exemple a sota doncs, del cas d'una obra, no? d'una pista forestal l'abans i el després no? ben passada com es podia circular en un vehicle amb uns murs antics esfondrats, doncs es va fer una, uns murs de contenció nous i una ampliació per poder transitar eh, còmodament. No? I aquí no és tema d'impactes dintre un parc natural, eh, es prenen les mesures correctores eh, necessàries amb el revestiment dels murs en pedra i amb la pista integrada a la topografia. Vull dir, al final eh, és una qüestió de diners, de disponibilitat de diners per poder millorar les infraestructures. Això seria una via, per exemple, jo crec molt, molt interessant per abratir molt els... Poguem mecanitzar molt més i, i poder abretir els costos d'explotació. De, Bé, una altra solució, i abans una mica que parlem d'això, seria el, també per refer, refer el, el que dèiem, Miquel, eh, dels, dels esquíders. Això són fotos d'Europa. Eh, jo crec que hi ha molt camp per córrer. Treballem bàsicament encara amb tractor agrícola, tot i que els últims 10 anys hi ha hagut un salt abismal amb l'aparició de de màquines, amb col·laboradors nostres amb qui hem treballat hem vist que van incorporant mica a mica maquinària més forestal però no estem enlloc no? i també bueno, ratifico el que s'ha dit aquí doncs que generalment són màquines d'ocasió molt velles i, i ja dic que la major part dels casos treballem encara amb maquinària agrícola. També el, el tema de l'altre repte que us deia, on seria la el preu a intentar optimitzar els marges d'explotació, millorar les infraestructures, poder valoritzar més els productes i per això aniria a l'altre repte no? que és valoritzar, trobar sortides els productes dels nostres boscos. No? Aquí hi ha una torre de lausana suïssa construïda amb dugles dels boscos del mateix municipi o llenya amb un format de presentació preparada per ser transportada a grans distàncies. No? Nosaltres en la plataforma que vam crear de Biomassa d'Osona, un projecte que vam fer per intentar dinamitzar el món de la biomassa, els projectes de biomassa, obrir-nos a camp en aquest sector i, i poder fer projectes. Aquí ens han arribat a mails de, de Lituània, oferint-nos llenya de bedoll, assecada, amb forns i posada aquí. No? Vull dir que jo crec que la, el camp per córrer i per innovar i per eh, obrir-nos mercats amb els productes propis és, és molt gran. No ens podem quedar en el desànim de, de que no és competitiu perquè no es pot mecanitzar el bosc. No? Bé, eh, d'aquí us volia explicar doncs, l'experiència d'aquest projecte precisament de biomassa d'Osona. No? Atenent que l'administració estava en un nivell molt baix d'inversió, que és bàsicament allà on havíem treballat nosaltres i que la biomassa estava en alça, i recollint una mica l'experiència, el que havíem vist també en alguns viatges a Europa, de com funcionava, vam, a través de col·laboradors nostres, empreses productores, vam doncs, anem a fer una plataforma de comercialització de, de projectes i de productes. Ens centren els productes, que és el que, l'explotació, que és el que ens ocupa ara, no? Aquí, eh, vull dir, bueno, que vam presentar ja la primera fira de la biomassa, doncs, eh, aquest projecte, i que no només era la plataforma de comercialització online, amb facturació electrònica, sinó que vam agafar mostres de producte, el vam caracteritzar, el centre termològic, els laboratoris del Centre Tecnològic de Solsona. Vam tramitar la cadena, el certificat de cadena custòdia, crec que el primer que es va fer a Catalunya de, en, en el món de la biomassa. Vam treballar amb el Centre Tecnològic també en un projecte de traçabilitat per poder servir les comandes amb certificat d'origen, de veure quina finca venien. Oferíem la biomassa amb euros quilowatt hora o amb euros metre cúbic, com es fa a Europa, i bueno, opcionalment també doncs, amb un informe d'emissions de CO2, que també era una plataforma que vam col·laborar amb el centre, en un projecte del centre tecnològic, per, per calcular les emissions de CO2 d'explotacions de biomassa. Bé, al final el resultat és que, que bueno, pràcticament no, no, no vam vendre res per la qüestió de preu, eh? pel, pel tema del preu, el mercat s'ha mantingut uns costos, ja no, per, no només per intentar repercutir-hi el cost de tota aquesta inversió de gestió digital, de facturació electrònica, de traçabilitat, sinó ja només per cobrir les despeses d'explotació. De, Bé, eh, un altre projecte en què hem treballat, eh, clar, perquè clar, aquesta, aquesta situació de, de no venc perquè hauria de repercutir-hi els costos d'explotació, i per tant, doncs, eh, doncs, abans que perdi diners no ho venc, ens doncs ha portat una mica de, de desànim. Nosaltres hem detectat amb els col·laboradors desànim en el sentit que s'han fet unes inversions i la i m'estic centrant ara sobretot en la biomassa de, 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 de petit consumidor, d'instal·lació petita o mitjana, eh, la biomassa de qualitat, no la biomassa d'exportació, que és la que s'ha parlat també a la, a la taula al, al matí doncs hi ha ja cert desànim perquè bueno, hi ha unes inversions avançades i no s'està no s'està col·locar aquesta biomassa a un preu interessant pel productor. Clar, això quin futur té o quin problema preveiem? Clar, quan la demanda es multipliqui per 10, per exemple, quan una comarca, com en el cas del Ripollès, per, per en la qual hem fet un projecte pel Consell Comarcal d'un pla d'acció per desenvolupar per fer precisament això dotar-se de les infraestructures necessàries per abastir un augment de la demanda per 10, perquè és el que es podria produir, no passar de 500 tones anuals a 5.000 en un període relativament curt de temps, d'uns pocs anys. Doncs, eh, bé, resulteu clar, no n'hi ha prou, llavors ja si ara ja els números no no surten, puguem... eh fer-ho de forma improvisada o sense masses infraestructures o amb unes primeres infraestructures, si ja ens hem de dotar d'unes infraestructures de, de més tamany amb uns centres logístics ja distribuïts estratègicament per la comarca, amb uns grans patis de stock de tronc, eh, etcètera, amb, una, amb, amb, una, amb uns garballadores, etc., per oferir la qualitat de la, de la biomassa que ens demanaran certes calderes, doncs això si no ho fem en previsió i amb, i amb temps doncs no podem, no podem abastir-ho. No? I, de, I aquí bueno, vull anar a parar, és que abans amb en, en Raimon eh, comentava un cert optimisme que el mercat ja ho regula sol, eh, és veritat, en certa manera sí, però jo vull obrir un debat aquí una mica que hi ha el perill aquest, no? necessites un temps, necessitem una, unes inversions que són costoses, necessitem uns estocs que són costosos, eh, al final... Eh, si això no ho preveiem, jo crec que aquest és un exemple interessant del Ripollès de fer un pla d'acció i d'inversions progressives per poder-hi fer front. Ens trobarem que desincentivem la instal·lació de calderes perquè no oferim aquesta, aquesta garantia de subministre. Bé, un altre ordre de, de coses que també han sortit. En el cas de la fusta, com podem fer doncs, per valorar la, la fusta de casa nostra, no? Bé, jo crec que, la, com ja he dit, l'objectiu és la innovació i en aquest cas hem participat, junt amb manipulacions de la fusta i doncs amb un projecte de, finançat pel Departament d'Agricultura de RMSDMSI, de projectes pilot innovadors, per assajar uns panells de millora d'eficiència energètica d'edificis amb, construïts amb fusta d'aquí i amb derivats de la fusta i d'un panell estructural contraliminat també Diguéssim que jo crec que seria el camí de cooperar, cooperar entre empreses del sector per anar trobant sortida als nostres productes. En definitiva, doncs, com a conclusió, eh, diria això, no?, de que hauríem d'intentar valoritzar, valoritzar la, els treballs i com, no ho sé, clar, jo aquí plantejo una, una pregunta, no?, de dir, per respondre una mica a en Miquel, o per el que s'ha dit aquí, no?, de dir... Si hem de vendre la biomassa a 70 euros al 30% d'humitat en base seca, que aquí voldria més o menys 0,02 euros al quilowatt hora, i no ens surten el, els números, doncs podem pujar el preu? Com ho podem fer? Quines quines estratègies podem fer per intentar-la pujar, si, si posant un, un cas extrem, no? pujant de cop a 130 euros a la tona, Uh, encara la diferència amb certs combustibles és molt gran. Evidentment, aquí els de la primera tal em direu que deixaran de ser rendibles moltes de les instal·lacions i molts projectes. Bé, jo crec, la meva opinió és que a 70 o menys ja no són rendibles la totalitat dels projectes des d'un punt de vista de, del productor, de la, de la, de la vessant de la productiva. No? I, I bé, i fins aquí, volia eh, bueno, parlar també de dels mètodes d'explotació de, forestal, però crec que ha quedat, eh, ha quedat ja cobert amb l'exposició que han fet els meus companys. Eh, en el cas de la gestió, només eh, per acabar, dir que, eh, que, això, no? que moltes vegades eh, jo crec que no ens plantegem això l'alternativa de la mecanització, encara que sigui possible des d'un punt de vista de topografia i de i de i d'existència de la màquina, és a dir, pot ser que l'empresa tingui la maquinària, però per la falta de, de, de cultura, entre cometes, d'assumir un, un mètode de gestió que, que permeti obrir carrers a dintre la massa i que, per, que permeti l'ús d'aquestes màquines. No? I en aquest sentit, potser sí que faria falta més divulgació entre la propietat i entre, entre la societat en general per poder tolerar més l'ús de maquinària dintre, dintre el bosc. I, bueno, si de cas, eh, moltes gràcies podem parlar-ne ara a continuació, no, Jaume. Gràcies, Albert. Eh, si ha cas, un petit torn de col·loqui, de preguntes, per qui les vulgui fer, qualsevol dels membres de la taula. I bé, eh, estan a la vostra disposició. Alguna pregunta en concret per a algú? Hola, bon dia. Bé, jo voldria centrar la meva pregunta amb el pi blanc. No? I també per enllaçar-ho amb el que s'ha parlat abans en relació a la biomassa, el pi blanc entenem que és el producte estrella de la biomassa, és la fusta dolenta dels nostres boscos. I eh, voldria preguntar si ha hagut, perquè la màquina encara no s'ha inventat, la màquina que faci eh, baratos els treballs d'extracció de la fusta de pi, de pi blanc, doncs perquè surti a compte, de moment, doncs els treballs forestals, que ara mateix han de ser subvencionats en els boscos de Piblanc, doncs si hi ha hagut, a curt termini, alguna, alguna acció d'adaptació de les màquines eh, actuals, si es continua treballant a les mateixes màquines, si s'ha anat a prospeccionar el mercat europeu per portar màquines més lleugeres per poder extreure més eh, amb més rendiment aquests aquests estocs de fusta de pi blanc dels nostres boscos, us voldria preguntar o al company Llorenç o al Miquel si a curt termini s'ha fet alguna acció d'adaptació de les màquines actuals o si es continua treballant amb el mateix tipus de màquina. Eh? Fi, aquesta és la, la meva pregunta. Bueno, jo el que podria dir és que jo me'n recordo a casa meva amb el meu pare. Vam vengut pi blanc per desenrotllar, que portàvem a Figueres i i el veníem a 60-70 euros la tonelada i actualment o se'n va a la boix o se'n va al conill però el preu està més avall de fa 10 o 15 anys enrere. Llavors, a partir d'aquí, no, no sé què dir mecanitzar, bueno, jo penso que hi ha zones de pi blanc molt bo i s'hauria d'investigar sobre la fusta del pi blanc. Nos, nosaltres, quan la treballem amb la motosserra, és una fusta dura i jo penso que, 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 que seria una fusta per investigar què en podem fer i, i a partir d'aquí tenim un millor preu. Llavors, jo per mecanitzar-la, no sé, per treure-la amb esquíder i potser amb la processadora hauria dit Llorenç, perquè amb aquelles branques grosses que fa... A veure, abans <coughs> doncs he dit, doncs, una processadora és una màquina que agafa un arbre i el talles i el passes. Eh, el problema del pi blanc és que és un pi tort. Llavors, un pi, el pi tort, les, les cases, doncs, com hi he dit, que les cases doncs, van, fent, van evolucionant a dins d'un capçal. O sigui, el capçal és, és, és la mà, la màquina. No? O sigui, perquè això pugui fer fusta torta, el capçal té que ser curt. O sigui, un capçal té cotxilles desramadores a davant i uns rodillos que fa córrer el tronc. Amb els pins d'Escandinàvia no té massa problema. Tronc rectes, branca petita, passen, o sigui, jo he tallat pi, o sigui, agafar un pi recte, tallar-lo i desbrancar-lo tot, 10 segons. Clar, un pi, un pi de, on és un pi bord, clar, és tort. Hi ha llocs que són estirats i, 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 bueno, i, i bueno, però on són torts i són brancalluts, i, allò, doncs, bueno, allò s'ha doncs de fer mà. Eh, tornem al tema mecanització, abaratir costos segons com sí, segons com no, jo sempre dic s'ha de veure un bosc primer. Hi ha llocs doncs, que es té que continuar fent a mà. Llavors, o sigui, els boscos els hem de fer productius on poden operar les màquines, doncs hem de preparar aquests boscos. O sigui, un cop hi hem entrat amb en una màquina, sempre hi podràs entrar-hi. On hi ha un pitort i dolent, que no val per serrar, doncs mai n'hi haurà un de recte. Per tant, hem de treure aquest pitort i mirar que n'hi hagi un de recte. Llavors, tot això és gestió forestal. A partir, si no ens hi fiquem mai, no tindrem mai res. I bueno, les proves són aquestes. Tothom veu doncs, que cada dia tenim més bosc. I llavors, eh, o sigui, també, eh, a veure, tenim o sigui, un atur juvenil, o sigui, de, de jovent, molt de jovent tenim, l'atur. I el bosc, doncs, tots els que tenim empreses forestals i que anem a treballar al bosc, doncs, pràcticament tothom és de fora, de Romania, eh, de, del Marroc. Quan la gent d'aquí es desinteressa, els, els d'aquí només volen ser, volen ser guardes, eh, volen gestionar el bosc. Evidentment, eh, esclar, si, si ningú vol agafar el motosserra, motosserres doncs, cada dia són més moderns, pesen menys, fan més feina, quan parlem de mecanitzar el bosc, parlem també de dignificar una mica el, el sector forestal. No? O sigui, hi ha un, uns tècnics que va, ens van posant a les mans doncs, unes màquines per, per fer més producció. Bueno, doncs, tot això, aquests pins doncs, o pivot, doncs, un, o el, el nostre pistell és el que hi ha més. Doncs hem de mirar de fer els rectes. Tu. El pi marítim de les Landes doncs, també és un pi tort, <coughs> han anat borrascant varietats més rectes i, cony, aquí entre tots ho hem de mirar de fer-ho tot. Eh, doncs, si ha si el, el pitor, hem, hem, hem estat tallant a Collserola. Collserola, una màquina, Collserola, mare de Déu. Bé, bueno, doncs, ens hi hem ficat i no ha passat res. Està aquí i, bueno, i ara sembla ser, doncs, que, que bueno, hi, ha, hi ha autocarregadors treballant a Collserola i no passa res. Bé, són màquines que hi ha gent pensades doncs, per circular dins del medi i, i, i degradar en el medi el mínim possible. Doncs, ara, un dels meus reptes amb molts tècnics del, de, del parc natural de la Garrotxa és jo dic, jo vull fer una explotació dins de la fejada d'en Jordà i demostrar a tothom doncs, que jo degrad, degrado menys en màquina que un senyor, doncs, com diu en Miquel, arrastrant amb cavall. Jo puc demostrar-vos doncs, que jo degradaré molt menys traient un faig de la fejada de Jordà amb processador i autocarregador que no una persona és arrastrat de amb cavall. Llavors, a partir d'aquí, és un vot de confiança. I torno a repetir, i crec, i molt important, dignificació del treball forestal. No sé si t'he contestat bé la pregunta o no. Tornant amb el tema dels capsals, que és el que talla, doncs cada vegada s'intenten fer els capsals més lleugers i més curts, doncs pensar una mica per, per això. O sigui, un dels temes eh, eh de, doncs de l'Empordà, un repte important, crec que no s'ha aconseguit encara, és com treure el pelegrí del suro. Mecànicament és difícil, és un problema. El suro es va parlant, llaval, com vos llevar tu el suro amb màquina? Com treure el pelegrí del suro? Això és, és, un... O sigui, són coses que, a vegades són reptes per la tècnica, i són gent, o sigui, reptes per, per la gent que ens movem i que hem d'anar a, a guanyar-nos la vida bosc. Seguint amb el tema del pi blanc, abans han fet uh, diferents comparacions amb França, és evident que que a la Catalunya Central no tenim ni les muntanyes de França ni els arbres, però jo diria que tenim una altra característica encara més complicada, que, que és la, la, la poca homogenització que hi ha eh, en, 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 la qualitat del bosc. O sigui que, a més a més, de, de bo o dolent tenim trossos molt discontinus, un rodal que és bo, un petit rodal que, que s'ha de treballar de manera a costat un altre petit rodal que és diferent. Tot això necessita, necessita evidentment, una, una agilitat d'estratègies diferents per poder entrar. Em centraria més en el tema de, de lo que és l'arrossegament, o sigui, la, la possible l'evolució de la maquinària en quant a l'arrossegament, i concretament, si creieu que és possible, abans he fet un comentari, la, una línia d'evolució en quant a adaptació d'actuals tractors agrícoles adaptats, no, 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 no tal com està ara, amb una, amb una adaptació perquè concretament a la gent de la pagesia degudament formats amb el seu tractor adaptat poguessin entrar a col·laborar amb les vostres empreses concretament en feines d'arrossegament. Això ja hi és. O si sigui, veure, els... jo amb, tema de maquinària doncs, treballava doncs, amb els bascos, perquè els bascos, doncs, jo treballo amb Jondir, l'importador de Jondir està a Sant Sebastià, i, a veure, i ells sempre en diuen, los catalanes, diu, tenéis mentalitat industrial, Per al monte vais com mentalitat agrícola. A llavors, o sigui, el, el tema del pagès amb el tractor, pues ja existeix, el cabre i tractor, i després tu darrere el teu tractor i poses un cabestall ha arrastrat l'arbre. Després, inclús, hm, hi ha serres. No? Tu a quin tenies? Una de, ser, de serra sí, que serraves amb sí, un carro. I, i té un carro i transformem va, un arbre en una viga. No? Va, I llavors transformes tens el preu. i pots enxufar-hi una trituradora. Pots fer la teva estella. Tot és qüestió de fer números. quan val tot això i quan val produir la teva estella. A, o sigui anant enrere i intentant arreglar la problemàtica dels boscos de Catalunya, doncs és que a Catalunya doncs, hi ha moltíssims propietaris i trossos petits. Clar, quan jo tinc que moure les màquines, em diu, dic, quan hi ha allà aquell bosc? Però escolta, hi ha 200 tonelades, dic, no vinc ni a veure-ho. Ha anat allà 200 tones, a veure si estem en una zona doncs, que les màquines eh, eh, hi podran anar com aquell que diu a peu, vale, però clar, si hem d'anar de l'Empordà eh, a la noia o, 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 Bages o, a veure, per una quantitat petita no pots anar llavors a partir d'aquí clar, propietat petita és un problema llavors a partir d'aquí tot ha anat evolucionant però clar, la propietat petita el bosc de la propietat petita a què ve? jo crec que ve a que aquella gent no es guanyava en la vida de bosc a veure, tots sabem doncs, eh, que doncs el tema, el tema eh, per guanyar-se la vida un advocat a Barcelona amb 30 metres quadrats en té prou. Un pagès del Maresme amb, la, amb, les, amb els horts, doncs amb una hectàrea i mitja viu una família. A, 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 la, a la del, del, del cereal necessita una família per viure 300 hectàrees. I forestalment, una família, es parla, que necessiten més de 1.500 hectàrees per viure. Doncs clar, tot això doncs, és un problema. El bosc el tenim, està aquí. Més hem de fer que anar-hi. Tothom en parla. I aquest comentari famós que es fa, molta gent se'l fa, diu, oh, és que el bosc de tots. Dic, collons, el bosc de tots. Jo hi veig molta gent netejant, estassant, mirant camins. Sortosament se'n recuperen molts de camins. Però el bosc, tots anem a treure, però a portar-hi fent poca cosa. I tot això ve a la pregunta que m'has fet. És qüestió de fer números. Tu tens el teu tractor, la teva motosserra, tu pots posar un cabistany. Com val? Hi ha, no sé, quantes marques diferents de cabistanys hi ha, moltes. I allà, quan desenxufes el cabistany, en Miquel t'ho ha dit, un esquíder que val 200.000 euros, Esclar, si tens que anar estirant arbres petits, quan bé s'ha, ell ha pensat prou, doncs un cavall, vaig fent pum, i doncs aquell ve dalt, doncs ja té un paquet gros i va més ràpid. Per tant, és el que jo us he dit, vull dir, eh, com aprens a treballar ràpid? Provo d'anar al banc i demanar 3, 400.000 mil euros, i quan s'hagis de tornar, i veuràs com t'espaviles i vas ràpid. No hi ha més. És llei d'oferta i demanda. En una societat globalitzada com la que tenim, jo el que jo volia dir, doncs, del tema del tractor, podries ajudar, però el que fas al final és anar amb aquestes màquines al bosc i és un crèdit producte, o sigui, perquè al final eh, el que tardaràs a produir 10 tonelades amb un tractor, amb un esquí d'er tardaràs menys, I, i al final també hi ha avaries, i les avaries el que comporta és que si tu portes 3 persones a treballar, aquelles 3 o 2 estan parades mentre l'altre està arreglant, i tot això el que fa és que al final les feines puguin arribar a ser un, un desastre, no? perquè ja no ets tu amb el tractor, sinó que para tota la cadena. I llavors, jo crec que es pot ajudar, però el que fas és no professionalitzar, el que ens interessa és tirar cap a més aviat que que tenir la maquinària per poder-ho fer per poder, perquè la pressió que tenim del preu no ens permet anar amb aquestes màquines i si vas, jo per mi que el problema més greu que hi ha en el, en el bosc és a l'hora d'arrossegar on hi ha més pèrdues perquè a l'hora de tallar, mira, no tenim bons professionals jo crec en el món forestal però amb el diàmetre d'arbres que ens movem i tot, mira, a terra tothom els hi fot i després serà més difícil de treure. Però on realment nosaltres recuperem una mica és, per exemple, amb boscos d'arbres petits, poder anar amb un esquí amb doble cable pues, eh, i amb mando distància, doncs clar, és molt millor que si vas amb un tractor agrícola i pots ajudar, però tornem a anar allà mateix, ficar un, un pedaç aquí per poder-me en sortir. Jo crec. Llavors, jo volia afegir també, jo crec que precisament sí. també el coll d'ampolla el tenim en el desembosc i en el transport. Llavors, precisament hauríem d'anar a intentar eh, augmentar la capacitat de, de desembosc i de, i de transport més que anar amb eines més, més petites. No? Vull dir que, aquí ja ho tenim, això tenim molta, molts tractors agrícoles treballant al bosc, llavors eh, gent avui dia en el context de crisi disposada a agafar una motosserra, reformar-se i anar al bosc també, però el que costa més és la, fer la inversió a una maquinària més gran. Jo crec que hem de buscar fórmules per poder per poder fer això, insisteixo, jo crec que millorant les pistes i intentant poder valoritzar més els productes per poder assumir les inversions en maquinària com la que s'ha vist aquí per poder-se'n poder buscar més, més ràpid i més eficientment. No, no, a veure, a veure, en, en Raimon de, de Comsa deia quan hi hagi més trituradores al mercat doncs es tallaran una mica més barato. O sigui, és, és qüestió de... Clar, si poses una trituradora darrere d'un tractor, evidentment no pots anar a, a, a competir amb una, amb una trituradora eh, de, de, de 700 o 800 cavalls doncs, que tenen unes produccions de 50 i 60 tones hora. És, és qüestió de fer números, molt senzill, més això. I a partir d'aquí, doncs, vostè m'ha demanat, doncs, el pagès, evidentment, doncs, eh, a l'hivern, no? El pagès, doncs, a l'hivern doncs, necessitem fer alguna cosa. Clar, si tenen una petita finca, i ells se l'autogestionen, us doncs, en sembla molt bé, o sigui, inclús eh, a medi natural doncs, et donaran o sigui, una autorització per fer un aprofitament de consum propi. bueno, és qüestió de fer números. Si, si comprant tot això doncs, és rentable, més que anar a comprar el producte acabat, i és tot. Avui dia, el mercat, hi és tot. Jo, Hola. disculpa, Jaume, en referència a això també, jo crec que l'estallat que ha sortit abans eh, precisament eh, és al revés. Jo crec que el, tenim una capçat d'estallat molt superior a la demanda actual. Hem detectat eh, gent que havia fet inversió comprant-se estalladores i que les, les han venut precisament per baixa utilització. Eh, I veient com funciona un productor d'estella a Europa, sovint no té pas l'estalladora pròpia, sinó que fa... 4 cinc, sis estallats a l'any puntuals de dos, 3 dies i, i ja està, amb un lloguer de la, de la màquina. Crec que precisament la, el Coll d'Empolla, si està així, és desembosc, transport i, i empatis i centres logístics per amagatzemar i assecar el, el temps prudencial per, per fer un estallat. Bé, si acaso fem l'última pregunta. Levant. Heu parlat de, de 10 euros, eh, després de 20 euros el preu de la biomassa, tu has acabat parlant de 70. Eh, aquest increment des del 10 fins al 70, el podríeu fer el despiece per, per entendre'l? Bueno, jo volia aclarir que els 20 són els que nosaltres ens donen un preu, no ens diuen el que val, ens diuen això val això, no ens diuen el que valdria fer-ho, saps? Llavors, el problema és que jo penso que val... si fiquéssim un preu de la biomassa superior a 20 euros, de producte, diguéssim, entenc que és tallar, arrossegar i deixar-ho apilat, llavors potser hi haurien diners per arreglar carreteres o per comprar maquinària i tot, tot això. Potser els 20 euros sí que és el que val tallar i arrossegar. 10 euros tallar o 8 euros tallar i 12 arrossegar, depèn del lloc. I jo entenc que l'altre després és el triturar, l'assecat i tot això que jo aquí no... Sí, disculpa, no. jo no ho he especificat. Seria el, jo he donat els preus ja d'entrada a la sitja. Eh? L'Ajuntament de Vic, per exemple, a la meva ciutat, doncs amb una sitja Uh, doncs és el que pagaria per uh, un cop descarregada l'estella a la seva sitja. Llavors, clar, evidentment aquí hi ha tota la cadena de, des de la fase d'aprofitament que hem vist aquí, i, de, i transport, hi ha tot el processat, si hi ha un garballat al mig, un altre transport, hi ha la pèrdua d'humitat també, per tant hi ha una pèrdua de pes, tot això al final acaba, evidentment la fase és molt més llarga, per tant el preu és que incorpora tots els processos però també bueno, especificar d'això que eh, jo crec que el preu de producció ens aniria del torn, bueno, evidentment dependrà de cada aprofitament i de les distàncies de transport, però a partir, a partir de partida jo crec que d'uns 80 euros més transport d'estella. Eh? I en canvi ara el que ens hem trobat per experiència és que que s'està trobant estella de qualitat a preus inferiors. Llavors, jo crec que és per de manera circumstancial pot, pots obtenir estella de forma fusta de forma gratuïta perquè tens un treball pagat a través d'un treball d'una administració perquè estàs fent un altre tens una subvenció o perquè, o perquè estàs molt a prop eh, però el que he intentat transmetre és això que eh, quan multipliquem el consum per molt donar aquest servei, aquest servei de, i aquesta continuïtat en aquesta tipologia d'instal·lacions, petites i mitjanes, eh, això no es podrà fer, aquests preus. Eh, és impossible, no, no ho veig. Vull dir, en una granja de la comarca d'Osona, doncs si has de portar un remol cada 15 dies o cada setmana, has de tenir un contracte de subministrament, has de tenir la clau de la granja i has de conèixer la instal·lació i si veus que el temps empitjora i ve una nevada, doncs igual has d'anticipar el transport i has d'anar a bocar per no parar la, la instal·lació. No? Llavors aquest servei de qualitat i de proximitat s'ha de fer un radi, un radi petit i amb, i amb uns preus que han d'incorporar tot, aquest, tot aquest valor afegit. Bé, eh, una última pregunta, última, <laughs> al fons, que se'ns havia passat. Jo, més que una pregunta, el que volia fer era un, un aclariment, diguem. Eh, nosaltres som del, del Bages i nosaltres hem comprat, hem comprat una màquina, eh, una excavadora, que hi havia algú d'aquí que ja havia vingut a la presentació que s'havia fet allà al Bages, i el que vam fer és ficar-hi un capçal forestal per mirar a veure si podíem abaratir els preus de la, de I bueno, fa quasi un any que estem treballant, els resultats comencen a ser bons, eh, el que passa és que suposo que aquí el que hi ha de fer és, el que s'hauria de fer és un replanteig una mica total del tema de la, de la biomassa. No? Nosaltres, per la poca experiència que tenim, eh, creiem que la, la biomassa la tenim, tenim fusta molt dolenta, que no sabem massa que ne i això nosaltres el que volem és vincular-ho amb el tema dels riscos d'incendis forestals que tenim, almenys a les nostra I el que diem és que si l'administració inverteix uns diners en fer unes franges de seguretat, si això es pogués combinar bé, tot el que són vores de camins, vores de camps, etc etc. ja hi ha alguna màquina, perquè perquè ens baixin els preus, els preus de costos d'extracció. Nosaltres hem treballat en PIS de regenerats del 85, del 86, PIS que són com, com el meu braç, eh, i aquesta màquina que hem comprat el que fa és feixos, talla amb guillotina, perquè bueno, suposo que el senyor Colomé sap una mica de què talla amb guillotina, no, no processa... Capçal. Un capsal d'acumulació. Sí. sí, és un capsal acumulador, bàsicament. No? Llavors ho hem muntat amb una màquina de 8 tones, una màquina que fa 2 metres i mig d'amplada, que és un radi zero, que passem amb 2 metres i mig, i el que fem és aquest tipus d'arbres, el que hem estat fent proves és tallar aquest tipus d'arbres i fem rangs, o sigui, fem paquets de 8, de 10, de 12 arbres d'aquests, amb el que l'extracció eh, és molt més àgil. Però evidentment, imagineu que allà... Tallar... Existeix, eh? Joan Dir fa, i Valmet fan unes embaladores. Sí, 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 sí. Són 10 euros tonelada el que val fer les bales. Si algú que els vol pagar, doncs... No, eh, no, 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 no. gairebé sortim falta una miqueta. O sigui que si tots plegats... Jo parlo de la meva zona, eh? jo entenc que la zona vostra és un tipus de fosc diferent de la nostra, però nosaltres tenim un regeneratge aquí del 86 que hi ha mil hectàrees que si no un problema sobre, és gravíssim. D'aquí 5-10 anys hi ha unes densitats de plurals i el dia que hi hagi un sentit forestal hi haurà un problema, suposo que som una mica conscients, no? Nosaltres el que estem dient és que hi ha maneres, el que són vores de camins, vores de camps, treballem aquestes vores, no cal ficar se comencem per allà on podem arribar. Perquè si estem a la vora d'un camí a la vora d'un camp, ens baixen els costos, ja ens l'estella i hi ha un retorn. Eh, no ho sé, jo penso que això seria per fer una reflexió de tots hem fet tots plegats. I només volia dir això, eh? perquè quan ja hem parlat de no. la màquina aquesta, jo volia invertir i nosaltres ho havíem posat. Només era una mica per Jo sí que volia dir que una reflexió que podríem fer és com pot ser que estem venguent la llenya o l'alzina o el roure 100, 120 euros tonelada, sense triturar, sense secar ni res, i llavors volem vendre estella per sota aquest preu, quan, amb el cost que hi ha després de triturar, de secar, de moure-la i tot plegat. Llavors jo penso que fins que això no s'equilibri estem, estem volent-nos enganyar amb una cosa que no, no anirà bé fins que hi fiquem un preu real. I... I és així, perquè prefereixo fer llenya, que no, no tinc tanta maquinària ni tant tan de tema, que no vas viu massa, que necessito una màquina supercara, no sé què, i a més a més el producte l'estic venent més barat de, de que si faig llenya. Llavors, últimament està pujant molt el consum de llenya i, i potser no sé què és Si una cosa és més barata que l'altra i hi ha menys manipulació, doncs el que hauria de fer potser és equilibrar-se. Al final de comptes, a veure, la llenya, parlem de biomassa i llenya, jo crec que tot és llenya sí, però el preu el és molt biomassa, diferent. El tema Biomassa ho ha portat, doncs, bueno, és el tema. De totes maneres, jo veig que en Jaume ja vol plegar, vull dir... Sí. Uh, no, no, més que res, doncs, o sigui, jo personalment vull donar les gràcies per haver-me convidat, no? I, i bueno, suposo, eh, en fi, estic obert a tothom que vulgui venir a veure com treballem, eh, podeu venir. I, i bueno, com diuen, veu malament que se'n parli. No? I, doncs, a veure, el tema del bosc, doncs, més que no se n'ha parlat, se n'ha de parlar, però jo crec que és el moment doncs, de fer alguna cosa, vull dir, perquè el bosc se'ns està menjant. Eh? Vull dir, jo crec que... Bueno, Eh, tot, i, i o sigui s'han de fer xerrades, s'han de fer coses però eh, com diem s'hi ha d'anar Molt bé, Uh, si de cas deixarem pas a la, a la resta de ponències. Bé, agrair-vos a tots.